Mireu quin tros de capsa acaba d'arribar-me a casa ara mateix de Penguin. Anem a obrir-la, anem a fer l'unboxing. A veure, això serà complicat. Martín, què fot? Quins nervis. Sí, no... És que això és una bogeria, vale? Molt bé, m'han enviat una sèrie de novetats. Dios, que fort. L'èxit a la vida per mi ja és això. Ja està, ja l'he aconseguit. A veure, aniré traient perquè hi ha diversos títols. El primer és una de les novetats d'aquesta temporada de Núria Bacardit, Les orquídies del mal, que va sortir fa molt poquet i m'ha cridat molt l'atenció. Ens diu: a l'albada fa mesos que no hi plou. Els veïns miren al cel sense cap esperança de rebre aigua fins que una tarda, de manera tot inesperada, arriba una gran tempesta i amb la pluja també apareix un cadàver. O sigui, un thriller rural que me'l va recomanar la Mireia Lite, així que ja us diré què em sembla. Després, una altra novetat que em ve super de gust llegir és la mesura exacta de la Cristina Puigvert, la dislèxia. Em va cridar molt l'atenció des del primer moment i ens diu així: la Lali treballa al departament de màrqueting d'una petita agència de publicitat. Després d'una reunió humiliant amb el seu cap i immersa en una eterna explotació laboral, comença a plantejar-se si la professió que va triar fa 12 anys és la que realment desitja. Ah, amiga, i això no li passa a tanta i a tanta gent. Ara, una altra novetat que, bé, la Xona d'Or de la Laura fa i la Marta Pontnou, no sé si l'heu llegit, però Els pecats de la Xona era el primer llibre que van treure, crec que va ser l'any passat, i és molt graciós, és crítica social amb humor i em cridava molt l'atenció poder llegir aquesta segona part que ara tinc aquí amb mi. I per acabar, l'últim llibre que m'arriba en aquesta capsa és aquest: El petit estudi dels records perduts de... no intentaré pronunciar el nom ara mateix. És una obra així d'estil asiàtic. Ja sabeu que a mi la literatura asiàtica últimament m'agrada bastant, sobretot si és contemporània, i és un llibre que mai havia vist a les llibreries i que, bé, tenia moltes ganes de llegir. Només em queda donar les gràcies per aquest super unboxing meravellós de novetats, i no tan novetats, però de llibres que em vull llegir, així que moltes gràcies a Penguin, a les editores, a tot l'equip per confiar en mi, i bé, ja us aniré comentant a tots i a totes què em va semblant. Adeu!